per la cara. Bé. Doncs, a part del Telenotícies, el Salvador Alzius també va presentar programes malgrat la tecnologia. Ja veureu per què ho dic. Ai, ja. El telèfon està comunicant. Bé, està comunicant també aquest telèfon. Està comunicant també. Estaríem molt contents de poder aprofitar aquesta darrera oportunitat. ¿Sí? Tomàs? Hombre, Bé! enhorabuena. Aleluia! Aquestes imatges tenen 22 anys, però jo crec que ara t'hagués passat igual, amb els mòbils. Possiblement, esclar, si la gent no era a casa o comunicava, doncs no era culpa meva, no? Sí, 22 anys, el blanc o negre, què et sembla, Els vius amb smoking? M'agrada les vius amb smoking, m'agrada aquests telèfons. Tu que d'això n'entens, Molt elegant, molt elegant, sí senyor. En aquesta casa, Salvador, has fet tot tipus de programes, sí o no? T'ho deixo fàcil perquè facis la pregunteta, ara veurem. La veritat és que sí. Doncs bé, quin concurs sobre llibres he presentat? Primera opció, Saló de Lectura. Segona opció, La Caixa Sàvia. Tercera opció, L'Illa del Tresor. I quina és la resposta, Salvador? Doncs La Caixa Sàvia. La Caixa Sàvia, això sí que ho han encertat al 80%, no està malament. Només ho han fallat 2, molt bé. Més imatges. Per aquells qui estiguin rumiant la possibilitat d'anar a Berga aquests dies, cal recordar que la Patum no és un espectacle. Un moment, sisplau, un moment, estic enraonant ara, S'ha de recordar, doncs, que la Patum no és un espectacle, sinó una festa que s'ha de viure. Eren idees teves? De vegades sí, de vegades gent de la redacció que m'ho suggeria, gent del meu equip. Però vaja, jo mai m'he considerat un showman, Jo era un periodista que feia telenotícies. Però sí que us ho passàveu bé, Ens ho passàvem prou bé, sí. Hi havia sentit de l'humor, també. Malgrat les notícies, que no sempre eren bones. No, i està bé, és veritat que les notícies no sempre són bones, si li dones aquest toc allò que se'n diu desengreixar, a la professió se'n diu. Simpàtic, molt bé. Com diu la pregunta, Salvador? Doncs la pregunta és la següent. Per quin programa vaig passejar-me per tot Catalunya per ensenyar les rutes del nostre país? Primera opció, La Revista. Segona opció, Catalunya des de l'aire. Tercera opció, En directe. I quin programa va ser, Salvador? Doncs era La Revista. La Revista, es deia La Revista. Un mini programa que anava darrere del Telenotícies del migdia, quan jo ja no el presentava. Exacte. I ara, últimes imatges del Salvador Alzius. I en aquest cas, acompanyat pel Miguel Bosé. Valga'm Déu! L'han trobat! Que la sàpem. L'han trobat! Calma. Molt bé. Hasta luego. Au, en 2 ja n'hi ha prou, Després us els mireu totes, però en 2 ja n'hi ha prou. Veiem aquestes signatures, aquests autògrafs? Oh, però si són diferents. Com? Sí. A una de les dues l'ha enredat, aquest noi. Bé, doncs preguntem-ho als concursants. Aquestes dues fans em sonen, no? No diguis res. No dic res. Eren dues bessones. No dic res. Fes la pregunta primer, després en parlem. I el que havien de saber els concursants era quina de les dues signatures era la bona, perquè el programa era blanc o negre, sempre eren alternatives. Bé, doncs la pregunta és, quin nom artístic tenien les bessones del programa blanc o negre? Eren Bossi en Bossi, eren les Pispes o bé les Mirandes? La resposta és Sandra Bossi i Maria Bossi. Bossi en Bossi. Bossi en Bossi. Esteu contents per aquí, Que després van anar... un 80%, molt bé. Van anar a Londres i van triomfar allà fent revista. És que t'anava a preguntar, què se n'ha fet d'ella? Ara tornen a ser a Catalunya, segons les últimes notícies que tinc, casades, emmainadades, però van estar un temps dedicant-se a allò que els agradava, que era el món de l'espectacle. Ballaven molt bé claquer, cantaven, en fi, feien de tot aquelles mosses. És curiós. Perles. Passen els anys i faria gràcia, tornar-les a veure? Doncs convideu-les. Convidem-les, exacte. Concursos, informatius, entreteniment. Què t'ha quedat per fer, la tele, Salvador? Doncs un programa de viatges amb la Judit Mascó, per exemple. Ah, mira, podríem fer. Potser estem donant una bona idea. Ei, Mònica, a mi m'encantaria. Mònica Terribas, què et sembla? Mònica, escolta'ns bé. Però, d'entrada, això queda pendent,
Aquí hi ha molts testimonis. Estaria bé, no? Sí? Però d'entrada hi ha una cosa que li proposo al Salvador que no està gens malament i que segur que no has fet a la tele. Vols donar un regalet als nostres concursants, Salvador? I tant. Sí? Doncs aquesta setmana... Atenció, mira, posem-nos juntets. Aquesta setmana, fem-ho junts. Sí. Us regalem als 25 concursants un vol a... Atenció! Atenes! Salvador, un plaer. De veritat, em fa moltíssima il·lusió que hagis vingut aquesta nit. És curtet, però és intens. Molt bé, intens. I sempre ens agrada recordar gent com tu. Molt bé. Moltíssimes gràcies per estar aquesta nit aquí als 25. Perfecte. Molts petonets i demano una fortíssima... Molts. Com a mínim per contracte n'hi havia 4 o 5, em van dir. 2 d'entrada i 2 de sortida. Gràcies, guapo. Un cor aplaudiment pel Salvador Nin! Gràcies. Quins de vosaltres continuareu jugant en la fase 2? Però abans hem d'eliminar 5 concursants més. Sapiguem els noms dels eliminats. Cristina Ginés, de Terrassa. Daniel Fernández, de Sabadell. Josep Anton Garcia, de Piera. Manel Rollo, de Barcelona. I Ramon Vallès, de Lleida. Ja tenim els 5 concursants que passaran a la fase següent i són aquests. Classificat en 5è lloc, en Lluís Villaró, és periodista i ve de Vilanova del Vallès. En 4a posició, en Joan Ferrús és de Sabadell i treballa a la ràdio. El 3è classificat, l'Aleix Mangas, és analista estadístic i viu a Vilafranca del Penedès. El 2è lloc, en Ramon Solsona, és un estudiant barceloní de Ciències Polítiques. I el millor concursant d'aquesta ronda ha estat l'Eloi Vallespó, ve de Lleida i estudia telecomunicacions. Ei, molt bé, felicitats, quin domini, Avui tenim 5 homes, aquí. Com ho porteu, això? Bé, tots fan, bé. Doncs vinga, avui recordem una sèrie que va marcar tota una època. Dallas, la sèrie americana sobre els Ewing, una família que tenia negocis una mica turbulents, podríem dir, perquè mira que els van arribar a passar desgràcies, pobra família. Ara hauran de respondre preguntes sobre Dallas durant 1 minut i mig. Entesos? Sí? Doncs el temps comença ara. A quin negoci es dedicava principalment la família protagonista de Dallas? Ramon? Al petroli. Correcte. Com es deia l'empresa familiar dels Ewing? Joan? Ewing Oil. Correcte. Què volen dir les inicials del personatge JR? Aleix? John Ross. Correcte. Com es deia l'actor que interpretava el JR? Joan? Larry Hagman. Correcte. Quin personatge de Dallas va tornar d'entre els morts per petició expressa dels telespectadors? Joan? Bobby Ewing. Correcte. Quin programa de TV3 va anar la convidada Charlene Tilton? Lluís? Àngel Casa Show. Correcte. Quin vincle familiar uneix la Lucy Ewing amb el JR? Ramon? Són cosins. No, incorrecte. Aleix? Neboda i tiet. Correcte. A quina substància era addicta la Sue Ellen? Ramon? Alcohol. Correcte. A quin any es va emetre el primer capítol de Dallas a TV3? Eloi? El 1984. Correcte. Quin paper va interpretar la Rosa Andreu en la paròdia de Dallas que es va fer a Malalts de Tele? Eloi? Bueno, era l'alcohòlica, Correcte. Quin familiar de l'Elvis Presley va tenir un paper a la sèrie? Temps! Era la Priscilla Presley.
Bé, fem un repàs als marcadors. Eloi 50, Ramon 50, Aleix 50, Joan 75, Lluís 25. Està molt igualada la cosa, avui? Ara, atenció, recuperem la prova de les frases. Ja sabeu que es tracta d'endevinar expressions mítiques de programes i sèries de TV3. Sí? Comencem. Què garantia sempre als rafeques als protagonistes del programa Vostè jutge? Ramon? Un judici com cal. I com ho feia? Tindrà un judici com cal. Molt bé, més o menys, correcte. Li garanteixo un judici com cal. Què deia el porquet que vivia a l'arbre per anunciar que ja era de dia a la sèrie El doctor Slum? Joan? Al matí ha arribat a la vila del Pingüí. Molt bé, correcte. Al matí ha arribat a la vila del Pingüí. Quina frase, immortalitzada per la Trinca, va donar nom a un programa que recollia els seus millors gags? Eloi? Guaita que fan ara. I com ho deien? Guaita que fan ara. Així m'agrada, correcte. Guaita que fan ara. Última frase d'avui.